traslladar un acord del comitè de govern que és el següent. Vostès saben que d'acord amb el pacte amb Convergència Democràtica de Catalunya correspon a Unió Democràtica designar el candidat o candidata a la presidència del Parlament de Catalunya. I en aquest sentit el comitè de govern d'Unió Democràtica d'avui, per assentiment, ha acordat proposar en el Consell Nacional del nostre partit la Núria de Gispert com candidata a la presidència del Parlament per part de Convergència i Unió. Amb el benentès he d'afegir que això no prejutja el número que ocuparà aquesta persona a la llista electoral. La llista electoral de la circumscripció de Barcelona ha de ser fruit de l'encaix de les propostes de les dues intercomarcals que la integren, de Barcelona Ciutat i Barcelona Comarques, i a més, lògicament, ha d'atendre el marc de la llei en quant a presència de dones a la llista i, per tant, reitero, no necessàriament això vol dir o prejutjar que aquesta persona hagi de ser la número 2 a la llista de Convergència i Unió, però sí és la nostra candidata a la presidència del Parlament amb el convenciment que Núria de Gispert serà la futura presidenta i, sens dubte, una excel·lent presidenta seguint la tradició dels presidents de Parlament que Unió Democràtica ha tingut al llarg de la recent història democràtica. Segona reflexió és al voltant de la sentència. Bé, hem fet una lectura ja molt científica, si em permeten, molt jurídica, també política, lògicament, de la sentència. Ara ja la coneguem des del divendres. Hem tingut temps d'estudiar-la. En aquest sentit, en Manel Silva, que és el nostre vicepresident responsable de l'àrea de documents, ha analitzat i ha estudiat a fons la sentència i prèviament el comitè de govern, la permanent de la nostra direcció, ha fet un debat al voltant de l'informe presentat pel mateix Manel Silva respecte al contingut d'aquesta sentència. Recordaran que quan jo feia alguna valoració pública o la vàrem fer en nom de Convergència i Unió, conjuntament amb el senyor Mas, dèiem que no es podia fer una valoració definitiva de la sentència fins no conèixer l'abast dels fonaments jurídics, en la mesura que el tercer punt del fallo de la sentència, és a dir, les clàusules interpretatives, necessitàvem conèixer els fonaments jurídics per saber exactament què és el que retallava o què és i com s'interpretava l'Estatut a partir de la sentència del Constitucional. Bé, un cop amb els fonaments jurídics coneguts, un cop, per tant, amb la lectura íntegra dels 800 i escaig folis de la sentència, nosaltres continuem considerant una sentència injusta, una sentència restrictiva de la Constitució del 79. La sentència fa una lectura completament restrictiva de la sentència del 79. I en aquest sentit ratificar-nos, per tant, que si la Constitució del 79 va ser un pacte entre forces polítiques d'esquerra i de dreta, entre forces polítiques vinculades al franquisme i forces polítiques de l'oposició, entre forces polítiques a nivell d'estat i forces polítiques representants dels partits o de les forces nacionalistes, bàsicament d'Euskadi i de Catalunya, doncs bé, aquell esperit, reitero, és interpretat de manera completament restrictiva i, per tant, al nostre entendre, distorsiona el pacte constitucional, distorsiona l'esperit de la Constitució del 79. Aquesta sentència, d'altra banda, per Unió Democràtica de Catalunya, mutila elements essencials de l'Estatut aprovat pel Parlament català, aprovat per les Corts Espanyoles i referendat pel poble de Catalunya. El mutila. Una sentència que, no hem d'oblidar, és fruit d'un recurs plantejat per al Partit Popular. N'hi ha d'altres de recursos sobre els quals no s'ha pronunciat encara el Tribunal Constitucional, entre ells el més important, el del Defensor del Pueblo, però aquesta sentència recau, com vostès saben millor que jo, sobre el recurs presentat per al Partit Popular. Per tant, no cal que digui que, lògicament, nosaltres som conscients de la responsabilitat política que el Partit Popular té en allò que fa referència a aquesta lectura restrictiva que fa el Tribunal Constitucional de la Constitució del 79 del Pacte Constitucional. Responsabilitat, per tant, del PP, no cal dir responsabilitat del mateix Tribunal Constitucional, que
que, torno a dir, actua més com a cambra legislativa, com a quarta cambra, fent una interpretació política de les moltes possibles del pacte de la Constitució del 79. Però no només responsabilitat del PP, no només responsabilitat del Tribunal Constitucional, sinó també responsabilitat del Partit Socialista Obrer Espanyol. La coincidència dels raonaments del Tribunal Constitucional, especialment en els fonaments jurídics que interpreten les clàusules d'interpretació de l'Estatut d'Autonomia, són res més que la reproducció dels arguments que el Partit Socialista Obrer Espanyol ha sostingut d'ençà que es va donar a conèixer l'Estatut i d'ençà que va ser recorregut pel Partit Popular davant del Tribunal Constitucional. Ja fins i tot abans d'aprovar-se, el Partit Socialista Obrer Espanyol va emetre un document, conclusions generals del dictamen sobre la proposta de reforma de l'Estatut de Catalunya. Doncs bé, aquestes conclusions dels catedràtics del Partit Socialista Obrer Espanyol sobre l'Estatut coincideixen amb les esmenes que el PSOE va presentar a l'Estatut de Catalunya, també en bona mesura coincideixen amb esmenes presentades per al Partit dels Socialistes de Catalunya. Aquestes conclusions dels catedràtics del PSOE que coincideixen amb les esmenes del PSOE coincideixen també amb les al·legacions presentades per l'advocat de l'Estat en representació de l'Estat i per tant del govern, és a dir, com a conclusió, el govern no ha estat capaç de defensar l'Estatut, el PSOE no ha estat capaç de defensar tampoc l'Estatut, aquell Estatut recorregut pel Partit Popular, perquè els seus arguments, els que ha utilitzat doctrinalment o els que ha utilitzat mitjançant l'advocacia de l'Estat, que té una clara dependència orgànica del govern de l'Estat, per tant del govern del PSOE, són els arguments que mimèticament després utilitza el Tribunal Constitucional a l'hora de descriure els fonaments jurídics que s'han d'utilitzar per interpretar les clàusules restrictives del nostre Estatut. Només cal també recordar el contrast entre les al·legacions de l'advocat de l'Estat en defensa de la seva tesi davant del Tribunal Constitucional amb les que feien els lletrats del Parlament en defensa de les tesis que sosteníem des de Catalunya, molt contràries a les sostingudes per part del Partit Socialista Obrer Espanyol. Per tant, no és prou just, tot i que és evident, és notori i no cal disminuir-hi ni per tant afeblir, ni per tant mimificar, ni disminuir la responsabilitat política del Partit Popular a l'hora de presentar el recurs, però també cal parlar de la responsabilitat política dels socialistes a l'hora de no defensar l'Estatut i no només no defensar-lo, sinó que en els arguments utilitzats davant del Constitucional, abans doctrinalment en el si del partit, però l'important és els arguments utilitzats davant del Constitucional a través de les al·legacions de l'advocacia de l'Estat, coincideixen fil per randa amb el contingut de la sentència, amb els fonaments jurídics que després ha utilitzat el Tribunal Constitucional. Unió Democràtica lamenta profundament que aquesta sentència del Constitucional afecti, com deia abans, temes essencials de l'Estatut, com són la llengua, com és el concepte de nació, com són els drets històrics, com és el Consell de Justícia, com és el finançament, com és la bilateralitat, com és la disposició addicional tercera en quant a les inversions respecte al PIB. Lamenta, per tant, la retallada, que és la lectura, després de la lectura feta del conjunt de la sentència, més important de la que ens pensàvem el dia que vàrem conèixer simplement el fallo i que ja vàrem sempre ajornar la decisió i valoració definitiva a conèixer els fonaments jurídics que sustentaven fonamentalment el tercer apartat del fallo.